Bon dia. En aquest moment tenim un temps tranquil, més tapat a Menorca, més sol a la resta d'illes, i avui de matí teníem una ruixada, una petita tempesta que passava fregant el ponent i sud de Mallorca. Ja és història i ha deixat, la veritat, poqueta pluja. Repassant fotografies d'aquestes darreres hores, i així començava el dia des del migjorn i ponent de Mallorca, des de Puig de Ros, al port de Pollença també, per restes de Nígols, el de matí, fins i tot, havien caigut entre 4 i 5 litres per metre quadrat. En el cas del port de Pollença, Escolà també, avui de matí de prest, ambient assolellat, després també el port de Pollença ha sortit el sol, però el que teníem a l'interior de Mallorca i també punts de l'interior d'Eivissa era novament una altra gelada, segurament no tan extensa com la d'ahir, però també hem vist gelar durant aquesta passada matinada. I el que comentàvem, un dia més encapotat a Menorca, fa poqueta estona que qualque brusqueta cap al nord de Mó, poqueta cosa, pocs litres per metre quadrat, però sí que durant tot el dematí ha estat ben tapat. En aquest moment se comença a estirar un poquet el cel a Menorca i ja veus com estava la resta d'illes en conjunt, domini del cel estirat amb aquests cúmuls que passaven a primera hora del dematí pel ponent de Mallorca i que deixaven qualque brusca, poqueta cosa, sobretot a punts d'Andratx, també de Calvià, i fregava fins i tot el Cap Blanc. I acabarem amb la darrera imatge, en aquest cas, des de la badia de Pollença. Bé, precisament anirem primer de tot a veure com està el temps ara mateix a la badia de Pollença per comprovar com tenim ambient assolellat. Algunes ennigulades, 14 graus, el vent és de mestral. Ha pujat avui el termòmetre respecte a ahir. De la badia de Pollença anem fins a Ciutadella a veure si es comença a veure un poquet el sol. Sí que es comença a veure el sol, 13 graus, el vent és de mestral. I repassant les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada, el que comentàvem, ha tornat a gelar, sobretot a punts de l'interior de Mallorca, també a l'interior d'Eivissa, i, per exemple, destacam un grau negatiu a Sant Joan, a l'aeroport de Mallorca, també 0 graus a Binissalem, a Sant Joan de Labritja també 0 graus de temperatura. En canvi, en es Mercadal, en els Pujols, aquesta mínima entre 6 i 7 graus. Imatges del satèl·lit Meteosat, el dematí de prest, ja teníem aquest cel ben tapat a Menorca. Aquí és la ruixada, aquesta tempesta que passava a primeres hores del dematí fregant a la costa del ponent i sud de Mallorca. I al llarg d'aquestes hores el que ha tingut és una borrasca entorn de Cerdanya, i aquí el que tenim és el cel ben tapat amb un front, sobretot a la banda de Menorca. Repassant les gelades plogudes de matinada, primeres hores del dematí, sobretot a punts d'Andratx, Calvià, 1-2 litres per metre quadrat, 4 a Pollença, 2 a Alfàbia, 1 litre per metre quadrat a l'Aro. A partir de les 10 ja se trobava bastant al sud, i només han tingut a qualque brusqueta a Menorca 1 litre per metre quadrat a Cala Morell. Repassant ja el temps que tindrem aquesta setmana, i és que de fet bona part d'Europa tindran una onada de fred, el vent que ve de l'interior d'Europa, de Sibèria, aquí entre dimarts i dimecres serà quan farà més fred, però a partir de dijous, atenció, perquè puja de manera espectacular la temperatura, ja entrarà ben bastant més càlid, això ho notarem en vista a dijous i divendres. Per tant, tindrem una setmana amb dues cares, podríem dir. Fins dimecres es mantindrà el fred, sobretot la punta de fred serà dimarts, i a partir d'aleshores el que tindrem serà una pujada de la temperatura. De moment, avui resta sem de nígols a Menorca, més estones de sol que avui de matí, també segurament creixerà qualque nígolada cap al llevant de Mallorca, podria escapar-se qualque gota, més estona de sol a Eivissa i a Formentera, vent en conjunt que serà de ponent i les Pitiuses, en canvi encara cops de vent moderat a Menorca, però anirà a la baixa. Per demà, vent de component nord a Menorca amb un dia que segurament començarà amb estones de sol, però al cap vespre tornarà a estar ben ennigulat a Menorca, per tant un dia també amb dues cares, de matí més sol, al cap vespre més nígols, demà nit sí que ja podria tenir qualque petita brusca a Menorca. Temperatures entre 13 i 14 graus i encara qualque redal de forta maror a tot el nord de Menorca. A Mallorca segurament s'espera també qualque petita gelada, com ha passat avui, no serà general a tota l'illa, però encara valors de temperatura entre 0 i 3 graus a bona part de l'interior, un dematí en què tindrem sol, però a mitjan dematí creixeran algunes ennigulades, tornarà a quedar estirat a partir del migdia,
i s'espera ja a partir del cap vespre que es torni a tapar, sobretot cap al nord de Mallorca i amb el pas de les hores també s'aniria tapant a la resta. El vent s'anirà reforçant, sobretot cap al ponent i sud de Castilla, vent que seria de gregals ja en cops moderats. I a Eivissa i Formentera demà una jornada de sol, algunes pinzellades altes, ja segurament els núvols arribarien a darrera hora de demà. El vent, això sí, serà de llevant en cops moderats, com a mínim fins a partir del migdia i també al cap vespre. Segurament el dematí serà fluix. Situació marítima encapçalada per moltes àrees de maró, només forta maró cap al nord de Menorca. El vent en conjunt de força 2 a 3, sí que de manera més puntual, qualque cop moderat a Menorca. Atenció al canvi de temps que s'espera dimarts, un dia en què el dematí només plourà a Eivissa i a Formentera. S'ha retreçat un poquet aquestes bandes de precipitació. El dematí plourà a les Pitiuses i a partir del cap vespre també arribarien aquestes precipitacions a Mallorca i ja en vista al vespre arribarien a Menorca. Cota de neu entorn dels 700 a 800 metres, tot i que de manera puntual podria ser més baixa. Vent en conjunt de component nord en cops moderats. I després, la resta de dies anirà pujant el termòmetre, el notarem poquet dimecres, encara amb molt de níguls, qualque brusca al dematí de prest a les Pitiuses, i després els níguls no s'acaben d'anar, però el que notarem sobretot dijous i divendres serà una bona pujada del termòmetre. Res més, que vagi bé. Adéu.